segons col·locant-se de la torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca, encapçalat pel seu cap de colla, el David Miret, segon d'aquesta torre de 8 sense folre. Recordeu aquesta torre de 8 sense folre que els castellers de Vilafranca van carregar per primera vegada en la història un 1 de novembre d'ara fa 11 anys, del 1999. Fins al dia d'avui, 6 de carregades i 6 intents. És un castell que no ha descarregat mai ningú. És una construcció, la torre de 8, que, com diem, l'han carregat en 6 ocasions els castellers de Vilafranca, en 2 ocasions la colla vella i en una sola la colla joves dels Xiquets de Valls. Només aquestes 3 colles han intentat la torre de 8. De 34 intents, avui serà el 35è, només se n'han aconseguit carregar-ne 9. Per tant, avui esperem que sigui el primer que es pugui descarregar en el món casteller. Recordem, 3 pisos col·locats, segons, terços i quarts, i a partir d'aquí es validarà o no el castell. S'ha fet un silenci sepulcral a la plaça de la Vila, sepulcral, per seguir aquest castell. Nosaltres fins i tot baixem el to de veu diferent, perquè sembla com si la plaça estigués guardant un minut de silenci. Un dels moments més importants, just quan estem esperant sentir les gralles d'aquest castell, un dels moments més importants d'aquesta diada, i és que els castellers de Vilafranca podrien descarregar per primer cop aquest 2 de 8 sense folre. Tenim ja els quarts col·locats de la torre de 8 sense folre, que hi ha tanta silenci que fins i tot a mi em fa cosa parlar des del balcó de l'Ajuntament de Vilafranca. Ara sonen gralles, la donen per la primera, ara amb les gralles ja quedem una mica més dissimulats i per tant intent vàlid ja de la torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca, a punt d'entrar ja al pis de 15, els 15 que es col·loquen, 15 col·locats, comencen a pujar al pis de dosos. Recordem que els castellers de Vilafranca a l'assaig han col·locat multitud de vegades l'aixecador a la torre de 8, que han descarregat diverses torres de 7 netes, però evidentment estem parlant d'un castell límit, un castell màxim, un castell fràgil, un castell molt alt i molt tou. Atenció, perquè entren ja al pis de dosos. Recordem que a Tarragona el castell no va arribar tan lluny, castell que es va tòrcer molt abans de poder-se fins i tot arribar a col·locar l'aixecador. Atenció, ja dosos col·locats, el castell va molt bé. Vinga, castellers de Vilafranca a defensar aquest castell amb molt bona mida. Atenció que entra ja l'aixecadora, l'enxaneta ja és dalt. Atenció als castellers de Vilafranca, que maca de moment aquesta torre de 8. Atenció, a punt d'anar a carregar castellers de Vilafranca, torre de 8 carregada, a tranquil·litat, vinga, tranquil·litat. El castell va bé, tranquils, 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 que això es podrà descarregar. Atenció als castellers de Vilafranca, atenció als castellers de Vilafranca, que podran descarregar la torre de 8 neta. Surten dosos, ja la tenim, al límit, ja la tenim, sí senyor! Primera torre de 8 a la història, primera torre de 8 a la història descarregada, primera torre de 8 a la història descarregada. Els castellers de Vilafranca acaben de fer història, acaben de carregar i descarregar la torre de 8 sense folre, la torre de 8 neta, sí senyors, era possible, era un castell que es podia descarregar i s'ha descarregat, la torre de 8, senyores i senyors, torre de 8 neta descarregada, la primera de la història. L'Efren no ha avançat, avui podria ser el dia de la primera. Efren, torre de 8, testimoni d'excepció, històric moment a Vilafranca del Penedès. Sí senyor, moment històric pel món casteller, perquè l'han descarregat i de quina manera. Ja pujava molt i molt bé aquesta torre de 8 sense folre, pujava amb molta tranquil·litat. El moment clau havia de començar a partir de col·locar els dosos, i amb dosos col·locats la torre ni s'ha mogut. L'han treballat d'allò més bé i l'han descarregat d'una manera increïble. Jo crec que no s'ho creien ni ells quan l'estaven descarregant, i la plaça ha esclatat d'una manera de la que no havíem vist fins ara. La plaça, com dèieu, la pancarta avui a la plaça de la Vila, la plaça més castellera del món casteller, ha viscut un moment històric, la primera torre de 8 sense folre descarregada, i de quina manera. Sí senyor, felicitats castellers de Vilafranca per aquesta primera torre de 8 sense folre de la història. Celebrant els castellers de Vilafranca aquesta torre de 8 que ha estat magnífica. No ha perdut en cap moment la possessió, no ha perdut en cap moment la verticalitat, ha entrat la canalla força bé, segons, terços, quarts, l'han treballat molt i molt bé, s'ha carregat, jo diria que amb certa facilitat. La baixada ja s'ha complicat una mica més, però ha estat una gran torre de 8. Aquest castell que semblava impossible, que molta gent deia que no es podria descarregar mai, avui, apunteu aquesta data, 1 de novembre del 2010, el 35è intent global d'aquesta construcció,
Els castellers de Vilafranca acaben de descarregar la primera torre de 8 neta de la història. Magnífica torre de 8 sense folre. Magnífica, impressionant, increïble. La primera de la història descarregada. Els verds n'havien carregat 6 i ara sí l'han aconseguida. I és aquells moments que tota aquella gent, jo li dedico això a tota aquella gent que tanta mania li tenen als castellers de Vilafranca. Són la millor colla del món casteller, ho han demostrat aquesta última dècada i amb castells com aquests encara demostren per què són els més grans. Una colla que és capaç avui de descarregar el millor castell que tenien durant tota la temporada, que era el 4 amb l'agulla, i a més hi afegeix un castell històric com és la torre de 8 neta.